Jo he arribat a una edat en la que crec que el millor plaer és dormir. Si ja ho diu la cançó, sisplau, desperteu-me quan sigui més vell i més savi. Tot i que per ser més savi necessites viure experiències. Un petit detall a tenir en compte. Fixeu-vos en els gossos. Tot el dia dormint. Doncs perquè són més intel·ligents, o perquè són més curts, o perquè no fitxen a una empresa. O els ancians, tot el dia dormint. Igual perquè ja són molt savis i si acumulessin més saviesa potser acabarien patant. Després tenim el col·lectiu dels adormits vivents, que van als casos de son i aconsegueixen fer totes les tasques quotidianes mig adormits o adormits del tot. Fins i tot aconsegueixen dutxar-se despullats. Els adormits vivents són les principals víctimes del sistema. Per què, em preguntareu? Doncs perquè el sistema no vol gent dormint. És lògic, no? Ens volen més savis.